Bueno, vamos a seguir con la jornada de grupal. A continuación tenemos a la profesora Elena Jiménez Urraco con su alumna o la alumna que ha participado, que realmente ha sido la persona o la voz cantante de que hoy se pueda presentar la comunicación, que es María Seguí González, con el título de A Change from the Past, Us Didactic, de audiovisuales en idiomas, propuesta metodológica para secundaria. Un placer que estén los dos así, con Wilgao, puedo comenzar. Gracias. Pues, bueno, bon dia, gràcies Carmen per el treball i l'esforç i les galetes. I res, jo vaig a presentar només a Maria perquè és la que ha fet el treball, ella i el seu grup de classe. Això, esta experiència és del grup d'anglès, del màster de secundària. És a dir, tenen l'idioma ja incorporat en la seva especialitat, però damunt bueno, hem jugat amb altres metodologies que fan més atractiu l'ús de l'anglès en aquest cas. I anem a fer una modernor també, que ara se diu Flip Classroom, però que és pedagogia inversa i que és el que hem fet tota la vida, de presentar una cosa i després tirar del fil, que va ser, anem a veure un tast del vídeo que han fet i després Maria explica tot el desenvolupament de l'activitat, si vos sembla. I've told you before, do not call me boss. This isn't the mob. What's the case? Well, I'm sure you all know about the craziness that is Vert's new law. It can't continue. We need a new law and we need it now. I'm not following. You want us to make a new law? No. I want you to go back into the past and bring back these people. Montessori, Molinera. Oh, I know this one, Plato. This is Socrates. His name is written literally there below the picture. So we go back, we convince them to help us, and we bring them here. Exactly. Yeah, but even if they accept the idea of creating a new law, we will never get the current government to pass it. Don't worry about that. You go back and get Montessori, Monet, and Socrates, and I'll take care of the rest. Okay. Okay, boss. Hey, Suzanne. Hi. Come on. Bye. Bye. See you. Bye. Working hard, Suzanne? Pretending to, at least. Yes, that's me. Yes, I told you 1,000 times that I don't want a free TV. No. No. Can I please? No. You told me that last time. Mm-mm. Okay. Bye. These people can take a no for an answer. I know, boss. Okay, this is what we are going to do. Guys, Molinera's first. This is the room, 134. Okay. Thank you. Okay, next one is Montessori.
No. Don't worry. My food will be waiting for you in the next one. Come with me. Who's next? Montessori, door 1209. This one! What is that door? What? Come with me, please. Okay, where do you want to go? We are going to catch them all. What? Huh? Pokemon? Yeah. No? Okay. Martin, you're going to the opposite way of door 721. I knew that. This one. Hey. Our costumes? The ministry has no money, Olivia. And why don't we travel back and win the lottery? Good point. Olivia! Hurry up! I don't know why, but I didn't expect dancing times to be this cold. I always think of all times as black and white. Of course you do. Hey, I think that's him. Okay. Do you have any problem with the beer? No? If you could just wait 5 minutes, Michelle is about to come. Please, sorry. There she is. Ya está. Bueno, eso es la mostreta de... Uy, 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 un momento. Ya está. Y ahora María vos presenta... ¿Estaba así, María? No, estaba en el lado B, ahí. Ah, vale. Bé, primer que tot volia donar les gràcies a Elena per convidar-nos i al grup també per atendre'ns ací. Els meus companys no han pogut estar ací perquè estem de TFM i ja us podem imaginar com van les coses en aquesta època. Però bé, intentaré fer-ho el millor possible. El nostre projecte es diu A Change from the Past i és la pel·lícula que acabeu de veure. Passa, Elena. Sí, i bueno, primer que tot volia presentar-vos a la classe. Així no estem totes, però bàsicament és gran part del grup. El projecte el vam fer en una de les assignatures del màster de secundària, de professor de secundària, i va ser una mica per posar en pràctica també com una activitat d'aquest tipus, una activitat audiovisual que integra l'anglès com a llengua vehicular, es pot portar a terme en una classe de secundària com a tal. Per això... El projecte es va desenvolupar d'esta manera. Primerament vam proposar la idea principal del projecte, el que seria el cos, i com allò era un caos, com us podeu imaginar, vam decidir partir-nos en grups, com guionistes per una part, la direcció per una altra, atrezzo per una altra, i així vam crear un document de Drive que ens va ser molt útil perquè podíem treballar a temps real i vam anar pues, fermentant la idea, no? Després també va ser molt important la creació d'un calendari, perquè finalment, com teníem altres deures que fer en el màster, vam haver de planificar-nos molt bé per a que la pel·lícula poguera fer-se, el curtmetratge més aviat, poguera fer-se en un temps i poder presentar-lo, perquè després, bueno, ara explicaré la presentació també. La gravació es va fer en 2-3 dies, vam utilitzar els espais de Monte Olivete, que és on estem,
TEM, el màster de secundària, i després va haver un procés d'edició que es va ser al voltant d'un dos dies i vam fer una presentació finalment que va ser, vam fer la posada en comú allí en el Teatre de Monte Olivete, on vam fer una gala com dels Oscars, va haver música en directe i vam presentar la pel·lícula com a tal i conforme l'hem vist ara mateixa, no? En el projector i tot. Bé, sí. Bé, la nostra idea, no sé massa bé si s'entendrà, però heu vist que estava al Ministeri del Temps, no? Vam agafar com a base la sèrie El Ministeri del Temps de Televisió Espanyola i vam decidir fer una, doncs, com una espècie de remake, però incloent aspectes de l'educació. Què passa? En la nostra vam decidir com a punt clau, ja que havíem vist la LOMQE en el curs, vam decidir agafar com a punt clau la Llei Wert, ja que tots l'havien patida també des del principi, quan es va ser posada. I per això heu vist el company disfressat amb la calva i tal, se suposa que ell és verd. I el que es tracta en aquest curt és que aquesta llei no funciona i des del Ministeri del Temps, d'Educació en aquest cas, intenten... contracten a la patrulla, que és aquestes tres persones que hi ha dalt, contracten a la patrulla i ells han de buscar a gent del passat, que són professors i professores, o educadors, filòsofs com Sòcrates, Maria Montessori, Maria Moliner, per tal que creen una nova llei que puga ser molt més igualitària i molt més creativa i justa per a l'estudiantat, no? I això va ser la idea principal. Després ja, a poc vam... La idea de les portes, com en el Ministeri, bàsicament es van basar en això i va fer que fora tot molt més senzill perquè ja teníem una idea molt clara de base, no? Després, els materials que vam utilitzar. Això es pot aplicar també a la classe de secundària. Aleshores, va ser molt rudimentari tot. Vam utilitzar els nostres smartphones, per això vegeu els canvis de plano i d'imatge i tot. I el so també és una cosa que caldria tindre en compte per a si fem un altre curtmetratge o posem això en pràctica en la classe. També càmeres de vídeo que ens va deixar la universitat, els nostres ordinadors portàtils per a poder fer l'edició immediata, la Trezzo va ser totalment portada de casa, les peixeres, el quadre del rei i la bandera, tot això és de casa. Després vam posar un pot comú per al decorat, per a les cartolines i tot això, vam posar uns quants diners, vam comprar, un dels equips s'encarregava d'això especialment, i el vestuari i maquillatge igualment. Va ser tot, ens anaven deixant coses i uns als altres i molt bé. I al final va eixir tot a última hora sempre buscant, no, el material d'ací que ens havien deixat i l'altre, però va eixir molt bé. Aquestes són algunes de les imatges. Bé, ja ho heu vist. Com podeu observar, el vestuari, tot això és deixat uns dels altres. També tenim la llanterna aquesta, el flexo. I després teniu, per exemple, aquests són els jardins de Monte Olivete, així que vam baixar, vam fer la gravació i ja està. Sí, i el dia de la presentació això va ser molt guai perquè tenim uns companys que són músics i van crear la banda sonora de la peli. I una de les nostres companyes, Lara, és molt artista i va crear una cançó i de tot. Tinc quasi el vídeo en el... Va crear una cançó especialment per al dia de la inauguració, no? En directe, estàvem tots molt emocionats. Thank you.
Bé, i així ja para el vídeo perquè vam pujar tots a l'escenari a fer la performance un poc. Sí, va ser molt bonic, la veritat. Després, voldria comentar alguns avantatges i limitacions d'aquest projecte. La veritat és que va tindre moltes coses bones perquè va desenvolupar el que és l'esperit de grup en l'aula, no? Vam aconseguir coordinar-nos per a poder treballar i treure avant el projecte, cosa que era molt ambiciosa perquè una de les nostres companyes, la directora de la pel·lícula, Paula, era l'única persona en l'aula que havia estudiat una carrera relacionada amb comunicació audiovisual. Així que ja es podeu imaginar la feina que va fer Paula per a poder portar en avant això. I aleshores vam haver de compartir un poc el que són aquestes tasques, no? També a l'hora d'edició del text, en el guió i tal, perquè era en anglès i aleshores també els nostres companys Helios i Melis, que són d'Austràlia i Gran Bretanya, ens van ajudar també a fer certes correccions. Tots van posar un poc de la nostra part, no? I va ser una cosa molt positiva perquè van poder interactuar persones que potser no tens relació amb elles fins que no treballes en grup, no? Que sempre distribueixes en la classe per grups i cada un té el seu seient, com aquí que diu. I aleshores això va ser una excusa també per a poder compartir un poc més de temps. També la utilització del llenguatge com una ferramenta creativa crec que és molt important. Això d'utilitzar l'anglès fora del que són els àmbits de gramàtica al que estem acostumats, no? I que siga pues, un element més en la realització d'un projecte creatiu crec que és molt important i que pot ser molt avantatjós per a l'alumnat de secundària. Després, algunes limitacions que jo vaig veure van ser el calendari. Bé, això va ser a correcuita perquè havíem de presentar-ho i no estàvem massa ben coordinats amb la direcció de l'assignatura i vam tindre alguns problemes en aquest sentit. Jo aquest projecte el vam fer després de Pasqua, ja és quasi al final del curs. Jo aquest projecte el col·locaria més aviat després de Nadal, perquè així l'alumnat pot establir una relació tindre com un esperit més de grup, no? Més aviat, no? Que no tan tard, perquè ja al final ens vam fer amics tots i ja ens havíem d'anar i ja era com... Bé, i després també hem de tindre en compte la complexitat del treball. Si aquest projecte es presenta en una escola secundària, en un centre de secundària, hem de tindre en compte que pot ser aquests canvis de planos i tot això no es pot esperar de la mateixa manera. Pot ser en compte de fer un curt, es podien fer diversos sketchos o, no sé, un videoclip, spots publicitaris, algun altre tipus de donar-li una altra forma, no? Per a que es pugui adaptar a ells. Helena, passes? Sí. I ja els objectius que podríem veure en una classe de secundària, els que vam aprendre, bàsicament és això el que comentava, fomentar la creativitat mitjançant l'utilització del llenguatge tant verbal com amb l'anglès com l'audiovisual, que és un llenguatge... Els nostres alumnes i el nostre alumnat és gent que són nadius digitals, no? Aleshores ells i elles tenen una... es mouen molt bé per el món de l'internet i de l'edició i tal. Aleshores crec que és una manera de fer-los més competents també en aquest aspecte i poder unir dues coses que pot ser... a algunes persones els agrada més el que és la llengua i a altres l'audiovisual, però unint forces al final aprenem molt uns dels altres. Després també fomentar l'esperit de grup i l'intercanvi d'idees, que és molt important, escoltar a l'altra persona, i que l'alumnat esdevinga autònom, perquè en aquest cas el professorat no és més que un guia, no? I una ajuda, però l'alumnat és el responsable de portar a terme aquest projecte. Aleshores, ja per qüestió d'orgull o perquè la cosa quede bé, ja només ells tiren, i ells i elles tiren endavant, no? I volen acabar el projecte, que és el que ens va passar a nosaltres al final. La nota està dividida, la nota és el que menys ens importava, era traure endavant el projecte i que quedara
que fora una cosa bonica i decent, no? Que poguérem ensenyar, almenys. I bé, res més. Eixe va ser el nostre projecte i res, crec que és una mesura molt interessant per a implantar en les classes, que potser al principi sembla una mica més ambiciosa, però jo crec que amb els mitjans que tenim avui dia i la capacitat de parlar en anglès d'uns i altres, al final es pot aconseguir un treball bastant complet i un aprenentatge bastant significatiu també. Gràcies.